Mobile World Congress. ¿Qué es? Y el Pau García Milà té ganes de presentar-nos amb l'Oriol Soler. Que si vol venir la Mònica, aquest mirall, també. No, no, aquest... no, fa molta por aquest mirall, amic. Aquest mirall que jo no sé què pot detectar un cop t'hi poses davant. Veig que... Sí, sí? Sí, sí, bueno, veniu, si vol venir la Mònica, aviam, provar-s'ho. A veure, a veure, anem. Mònica, amb dos... Apunta't, apunta't. Va, i què passa? Bueno, mira, jo t'ho explico. De fet, en el fons no t'enganyaré, Mònica. El meu objectiu era ensenyar-t'ho, això, des que ens hem vist. Des que ens hem vist. Mira, us ho explico molt breument. De fet, Helena, tenim nosaltres l'Albert Isern, que és un dels primers emprenedors que ens va visitar. Diguem, a l'Era Melero, del divendres, és un dels primers que va visitar-nos. I fa un any, mira, de fet, Mònica, ja t'està identificant i et veia molt jove. Mira, quasi t'ho vaig explicant mentre et vols col·locar. Primer que... A veure què passarà. Més cap aquí. Jo et col·loco, podem col·locar fins aquí la valla. I has de somriure. Allà. D'acord? I has de somriure. Somriure. Sí, ja veus? Hola, tu. Somriure. Has de somriure molt. Somriu. Si no em fas gràcia. Et troba que ets una senyora, 39 anys. 39 anys. Vale, bastant bé. Somriu molt a la càmera. Somriu. 3, 2, 1. Somriu, somriu, somriu. Aguanta aquí. Molt bé. Molt bé. Fantàstic. Doncs, mira. Fantàstic. Què vol dir Searching Clothes? M'encanta, escolta, està molt bé que... Ha sigut un atracament complet. Identifica l'estil. Exacte, has vist? T'ha vist tot el teu estil i ara et recomanaria, imagina això està a una botiga, et recomana quin tipus de roba t'agradarà. Que bonic, Mònica, que bonic, el que t'ha recomanat. Em recomana gastar més. Jo m'ho compraria tot, això, tot això, tot, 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 mare. Helena García Melero, no, no, deixa de fer la compradora com vols. Perdona, és que no ho soc, no ho soc, no puc ser. Has vist? Ha identificat tot el seu estil. Ho ha quadrat bastant. Ho veus? Que bonic. Doncs això és el que fa l'Albert. Això és el Magic Mirror i m'agradava explicar-vos a la Montcar Real. Molt bé, molt bé. I ara el que podries fer seria comprar, t'ensenyaria on has d'anar a la botiga, per exemple, per comprar aquest mocador, que personalment penso que et quedaria molt bé, doncs hauries d'anar a un punt de la botiga o podries dir-li a algú que me'l portin. Per exemple, Pau García Milà. Sí, en aquest cas, avui, aquí al plató, no hi ha ningú que t'ho pugui dur, però en una botiga tu apretaries el botó, vindria algú i et diria el seu mocador... Et pots sotmetre en aquesta tortura a la García Milà, que és la titular? O fins i tot, per exemple, en totes aquestes empreses que ja funcionen a través d'online, a través d'internet, que són les encarregades de ja connectar-se, suposo, amb aquest mirall, i ja t'ho porten a casa. I t'ho porten a casa. La millor experiència de compra. Clar, en un moment en què no tens temps de shopping... T'he d'anar a buscar alguna cosa, vols que... No, no. Ara no, ara no quedarem malament. Sí, sí, sí. Però m'ha agradat el que t'ha dit. Provem a veure què et recomana tu. A veure què em recomana tu. T'has de posar a aquest costat, cap aquí, cap a mi, mirant a la càmera. Posa-te'n aquí, a la... D'entrar als cimbrets. Mònica, ara espero que no em digui que sóc més gran que tu. Bueno, escolta, somriu. Mira l'ocellet. Mira l'ocellet. El truc és que sempre et diu que ets més jove. Ja troba que ets una noia, 38 anys. 38 anys, un any més jove que la Mònica. No, però... Mira, t'hem trobat. Helena. M'ha localitzat. I tant. T'hem conegut. Escolta una cosa, les meves xues no fan 37, sobretot aquest tema. Això que has xivat el número de peu. No, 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 no. El número de peu, per favor. A veure quin és el teu estil. Mira, això és tot el que et recomana. Doncs mira quin estil. M'agrada molt. Mira, Helena. M'agrada molt, m'agrada. Sí, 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 tinc el ponxo aquest que m'agrada. Però li recomana més vestidets. Mira, aquest vestit no m'agrada. Bueno, segurament no és casualitat que ella vagi amb vestit i tu no. Per això ho recomana. No, però sempre hi ha una ocasió, Mònica. La màquina sempre et diu que tens menys anys perquè així... Això ho vam comentar fa un any. Aquest tema, Albert... No hem manipulat. No som manipuladors. No coles. El maquillatge també ajuda. El maquillatge, segurament... Heu fet un pacte amb el diable. Reconeixeu. Això és guapíssima. A mi també m'ho ha dit fa una estona. Intentem no pactar amb el diable, tot i que els tenim a prop. Ara ens encanta. Aquí volen els ganivets, veig, eh? En fi... Et sembla bé? La capacitat que té per captar... Em sembla bastant al·lucinants per... Li posem aquest home que ens expliqui ben bé. Va, sí, sí, Albert. I si posen el Pau García Milà, surt que té 12 anys. Provem-ho. Sento molt apagat. Provem el circuit sencer. Provem el circuit sencer. El Pau farà 12 anys i la motxilla de l'espac. M'agrada molt. 28 anys. A 28. Somriu molt. Va, a veure que ens cridi l'atenció. T'està detectant. Ets un home, 26 anys. Bé, sí, t'ha trobat ja. 26, en tinc 29, per tant, em pot veure que m'ha vist més gran de la mitjana d'anys que ens treu. Sí, a nosaltres ens atrem més anys. Això ho fa perquè vol captar. Home, amb les dones et treu 10 anys. Ara, fa la foto. Va, vinga, perquè ha somrigut automàtic, s'ha disparat. Molt bé.
i ara a veure què em recomana. No veig xiruques per enlloc. No, a veure, mira, mira, dels colors, mira. Home, però aquí recomano uns calçotets d'aquests sexis. Fins i tot, ho podem tuitejar i compartir amb els amics en les xarxes socials. Quan estem a la botica en directe, ens diuen m'agrada, no m'agrada. Potser no caldria que em posessis amb tots els homes aquests amb calça curta. Per què, un moment, per què en Pau li ha sortit amb roba interior? Perquè m'ha vist, aquests músculs s'han d'exposar. Deu haver pensat la màquina, ha dit això no ho podem guardar dins la camisa. Per què ha passat això, ara? Bueno, la màquina ha dit que això no ho podem guardar. La veritat és que està necessitant amb ell una estona. Ho heu pactat? No m'ho puc creure. El que no he pactat és el meu, claríssim. El meu tampoc. No, no, el meu tampoc. Aquí l'única que heu sotmès a una tortura improvisada és a mi. És una experiència de compra. No, però això està molt, però escolta. És una experiència de compra. I tot el que t'ha ofert estava... El futur passarà. L'Helena està a punt de marxar d'aquí, no és la compra. El futur passarà per aquí. Heu de pensar que aquest mirall és el millor personal shopper. No s'enfada mai amb tu, li pots dir de tot. És una màquina perquè veus que és la millor experiència. I a més, et coneix. Coneix la traça digital que tens per internet, et coneix el teu estil de vida, els teus gustos, les teves qualitats, i et recomana. Si fossis un client de l'aquella botiga i estàs ja fitxat. Amb el permís. Si tu dones permís, mai ni que vaig a botiga. Però, Albert, cada vegada estem més fitxats. És a dir, tant és ja ser la botiga, no? Però en aquest cas, home, amb els homes, si diu, recomana-m'ho, imagineu-vos la força... A veure, Albert. Imagineu-vos la força de passar d'un màrqueting massiu, el Just Do It, Night Just Do It, per tothom, a un màrqueting individual per cadascun de vosaltres. Quan millor et conec, et puc fer una millor oferta per tu, segons els teus gustos, passions, estil, una oferta adequada per tu. Prou anuncis... Explicat així, ja us agrada més, eh? Que us fessin la foto. Clar, prou anuncis escombraries, prou anuncis escombraries. Abans et deies que una multinacional catalana ja us han demanat, veient-lo al mobile aquests dies, que el volen ja. El volen ja, el volen ja, perquè imagineu l'experiència de compra en la botiga, que et conec i et fa un tracte individual. No li recomanem ni un vestit en l'altre sac? No, camisa i temes seriosos, tratge, doncs no. I què val? Què val, això? Aquest Big Data, el que val és l'experiència que t'aporta. És l'experiència que t'aporta. Que vols que no digui? A veure, clar, que a veure... Què val és l'experiència? Heu de pensar... Què vol dir que val? A veure, això és un aparell que tu tens a casa i et poses igual que et poses al davant del mirall? També ens l'han demanat. Ah, perquè si no... Una empresa d'electrodomèstics intel·ligents per casa, cuines intel·ligents, electrodomèstics intel·ligents, he vist l'oportunitat de negoci de tenir-lo també a casa nostra. I com molt bé deies, Helena, visionària, poder des de casa fer el shopping i fer la compra des de casa. Ara per ara això està a les botigues, diguem. Espera, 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 anem a complicar-ho. M'està fent l'entrevista, la Terribas, la convidava per la foto. Oi que és l'any passat que tenia una mena d'aplicació que t'identificava de quin humor estaves? Sí. Aleshores, si combines allò de l'any passat, que no me'n recordo com se deia, amb aquesta història i li introdueixes tota la roba que tens a l'armari, et poses davant i et diu, avui estàs fatal, t'has de posar això. Ell detecta també aquesta intel·ligència artificial, les peces que portes, no només les emocions, l'edat, el gènere, també les peces de roba que portes i les associa amb el teu estil de vestir. Si estàs directament a la botiga i ja t'estàs provant un vestidet que t'agrada, et recomana vestits similars o complements amb el que vas vestir. Però, per exemple, hi ha un dia que tu no estàs bé. Tu et poses davant del mirall. Per exemple. Llavors, per exemple, un dia. Per exemple, aquell dia. I aquell dia... Tu potser necessites un punt de vestit, de vestuari, que t'ajudi en aquest malestar. Aquest mirall, això t'ho detecta? És el que et recomana. Perquè si et detecta que estàs... Xof. Mira, els Òscar, que tu deia que anaven molt mal vestits aquest any. Caram, aquest mirall es miren, se'ls arriba a deixar recomanar i tots haguessin anat perfectes. És la lògica. Aquesta mirada no m'agrada ara mateix, Mònica, però és la lògica darrere aquest invent. I et paguen els vestits dels Òscars? No, perquè si el vestit incorpora un xec per pagar... Saps que hi ha hagut uns que sí i uns que no. I aquí hi ha hagut una... En tot cas, Bismart, cada Mobile World Congress ens acompanya ensenyant les últimes tecnologies i aquí, com veieu, ens ha de posar l'edat i encara que no ens ho accepti l'Albert, sempre 2 o 3 anys ens els treu per animar-nos a comprar. Home, això ens ho fa. I a les dones segur que hi ha per defecte...
una tara de mini. I imagina que surt, pam, i surt 10 anys més. Jo vaig hasta la botiga, surt 5 menys, dius, ah, home, els 30 euros els posarem. Exacte. Doncs aquí hi ha la... Vaig a buscar aquests pantalons i aquests colars. Bueno, escolta... Faré de personal shopping. Te'ls has de comprar per tu i només cal que me'ls deixis, perquè ja has vist que ens ho posa també. Aquell que ens ha agradat a les dues ja... Sí, ja ens serveix, podem compartir? Sí, podem compartir. I uns calçotets m'importaràs. No, a tu no, l'Helena. A veure, nosaltres... La jefa és l'Helena. M'ho portarà dimarts, i tu dimarts no sé si seràs. No, jo no, però ja els vindré a buscar, tu. Molt bé. Molt bé, Mònica, ens retrobem la setmana que ve. Que vagi bé. A veure, més coses, Oriol. A veure, abans de canviar de tema, només deixeu-me dir una cosa, perquè m'he fet aquí una mica la prova, però aquest tema és un tema que l'Albert de Bismarck realment ho estan triomfant bastant. Recorda'ns, Albert, que heu guanyat fa poc un premi important. Sí. I una altra cosa que et vull dir, digue'ns primer quin premi heu guanyat. A l'IoT Solutions World Congress, el Congrés Mundial de Solucions Internet de les Coses, hem guanyat aquest premi perquè amb aquest Big Data, en aquest cas és per vendre millor i aquells perfilar la població per vendre millor segons el nivell econòmic, el nivell social, els estudis, etc. Amb aquests mateixos patrons i algoritmes podem identificar població vulnerable amb risc de pobresa energètica, amb risc d'exclusió social. Els mateixos algoritmes i bases de dades que treballem podem identificar aquestes persones perquè l'administració pugui treballar de forma proactiva per ajudar-los amb aquests ajuts que ja tenen per aquest tipus de població. És a dir, una persona que no coneix que hi ha uns ajuts, amb aquesta tecnologia es pot fer que l'administració sàpiga quines persones podrien disposar d'aquest ajut. Aquesta és l'eina que necessita l'administració. L'administració té els serveis per donar aquests ajuts, però només per qui ho demana i compleix uns requisits. Però ho has de demanar. En aquest cas podem identificar aquestes persones grans que no saben ni programar el vídeo, que han de saber, pobretes, que poden demanar un ajut o com l'han de demanar. Doncs podem identificar proactivament i poder reaccionar abans que es produeixi una tragèdia. L'administració us ha demanat, això? Amb l'administració ja estem fent pilot. Estem molt orgullosos de la resposta de la Generalitat de Catalunya al respecte. Hem fet ja un pilot i ara la idea és poder utilitzar aquest Big Data amb aquest fi social per donar un millor servei al ciutadà. Doncs escolta, us volem felicitar, us donem l'enhorabona. Us agraïm moltíssim que ens hagueu portat aquí al plató de divendres, cosa que no ha estat fàcil ni senzill, un prototip d'aquest mirall que ens pot assessorar a tots plegats i pot fer la vida molt més fàcil a aquestes persones vulnerables. Gràcies. Gràcies, Albert. Gràcies.